Vinga, ràpid. I així puc encendre el ventilador. Hola gent i benvinguts un dia més a un nou vídeo. Avui us porto la segona part de l'últim vídeo que vaig penjar, que era el de com brodar la nostra roba per donar-li un toc especial i més personal. I avui us porto la segona part on us ensenyo les dues peces de roba que no em va donar temps de fotre a l'altre vídeo perquè si no es feia llarguíssim. Així que avui veureu com brodo amb les bombes tipus Converse i una samarreta utilitzant una altra tècnica que sembla que sigui brodat, però no és brodat. Així que no hi ha molt més que explicar i comencem. I això sí, que mai ho dic, però perquè crec que és obvi, que us podeu subscriure, comentar, deixar like o dislike si és que no us agrada, que és gratis i anima a veure com a poc es va sumant gent al canal i ja està, nois. Comencem! Per les bambes el que vull fer és bordar aquesta part d'aquí, el que passa que no sé si fer com un disseny diferent a cada peu. Llavors, per Pinterest he vist dissenys molt guais, rotllo univers i de flors. Llavors, sí o sí crec que aquí faré univers i no sé si a l'altre peu, en el dret, faré flors. Però bueno, el primer, com sempre, és dibuixar el disseny. En aquesta part no puc posar res perquè té el reforç del taló i no es pot clavar l'agulla. Però més o menys seria això. Aquestes boletes, que és una altra puntada que podem utilitzar, hem de clavar l'agulla on vulguem la bola. Passem tot el fil, tibem amb l'altra mà, enredem l'agulla 2 cops, 1, 2, i punxem al costat d'on tret l'agulla. I amb cura de que no se'ns enredi el fil i mantenint tens aquesta part, anem tirant, i queda. M'estic flipant amb el resultat, o sigui, em flipa. I a sobre, superfàcil de fer, molt ràpid, al ser un teixit que és rígid, és molt més agradable de treballar que el polo que hem fet abans, i a l'utilitzar la puntada enrere, que és la puntada que hem utilitzat al fer les lletres del polo, es fa molt ràpid. No sé què us semblarà a vosaltres, però és que m'encanta. I ara per l'última samarreta que queda no brodarem tal qual, o sigui, no farem un brodat fixe sobre la prenda, sinó que utilitzarem una altra tècnica que visualment dona la sensació que és un brodat. I és que utilitzarem una cadeneta cosida a sobre de la samarreta en aquest cas, i és això, òpticament sembla que estigui brodat. Us ensenyaré a fer la cadeneta perquè ja veureu que és super senzill i també té moltes possibilitats a l'hora de dibuixar i escriure paraules a sobre d'una superfície. Per fer la cadeneta necessitem una agulla de ganxet, que són aquestes agulles que tenen el cap així, com amb un ganxito, i fil. Jo estic utilitzant el fil que he utilitzat fins ara per brodar, però també podríeu utilitzar llana, que també quedaria molt bé perquè queda gruixut i llavors la cadeneta quedaria més gran. Llavors, per fer la cadeneta, ens el col·loquem en el dit així, amb la punta curta cap aquí. Passem l'agulla, li donem una volta i llavors ens ha quedat aquí com fixa, no pot marxar. Ara,
a la part llarga del fil passem per darrere i això, ajudant-nos amb el ganxet, ho hem de passar a l'altre cantó. Llavors ja queda fixa i això és anar fent. És enganxar per darrere el fil, passar-ho cap a l'altre cantó, passem per darrere i ens ho emportem cap a l'altre cantó. Passem per darrere i ens ho emportem cap a l'altre cantó. I és anar fent fins que tinguem una llargada considerable. Vale, crec que ja més o menys li he pillat el truc. O sigui, en el moment en què ja no us lieu amb els vostres propis dits, aneu bé. I això, que ja veureu que és super fàcil, el que passa que crec que us ho he explicat una mica com el cul, que pot ser perquè explico molt malament. Busqueu un vídeo per YouTube, o sigui, fiqueu com hacer cadeneta con ganchillo i us sortiran un munt i és com he pres jo fa 10 minuts. Llavors el que us proposo amb la cadeneta és que dibuixeu o escriviu directament a la samarreta. Un cop tinguem el disseny, és recomanable fixar tota la cadeneta amb agulles de cap per tal que no perdem el disseny a l'hora de fer les puntades amb què ho fixarem. Una altra forma de fer-ho seria directament dibuixar el disseny que volem i anar cosint a poc la cadeneta sense haver de fixar. Però bueno, que si voleu experimentar sobre la peça de roba, posant la cadeneta, veure com us agrada més i us agrada el resultat, podeu fixar-ho amb les agulles de cap i després passar unes puntades a mà. I ja estaria, això seria tot. Espero que us hagi agradat el vídeo i que el trobeu pràctic i sobretot m'encantaria que ho poséssiu en pràctica i si és així, que m'ho ensenyéssiu, no sé, molaria veure les vostres creacions i ja està, nois. Ens veiem a la pròxima. Adeu!